Ara, per defensar les esmenes presentades, té la paraula el diputat Albó en representació del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Com vulgui, diputat. Sí, moltes gràcies, president. Efectivament, ara, diguéssim, tractarem dos punts que tenen a veure, d'alguna manera, amb la cita prèvia. En qualsevol cas, en referència a aquesta concreta que presenta Ciutadans, les esmenes que presentem fonamentalment volen aclarir el que realment està passant. El sistema de cita prèvia és opcional, primer de tot és el que volem deixar clar en les 4 esmenes que s'han presentat. Per tant, a la primera el que volem és aclarir que més que suprimir el que s'ha de fer és augmentar l'eficàcia, o si hagués volgut realment trobar una transacció i hi hagués hagut voluntat en aquest sentit, doncs segurament haguessin trobat la fórmula allà on la fórmula, diguéssim, de redactat, d'estil, que ens hagués a tots encaixat. Nosaltres entenem, efectivament, que la cita prèvia pot ser discutible si se'n fa un mal ús, com tota la vida, però la cita prèvia per si mateixa no és dolenta en absolut, justament és una oferta més. Si la cita prèvia, com pot ser que algú, com dic, fent-en un mal ús, doncs serveix per no atendre a la ciutadania, per tant, estaríem davant d'un altre problema, no pròpiament el de la cita prèvia. En aquest sentit, ens sembla que una, siguin opcional com és una eina més al servei de la ciutadania. Llavors, el que hem de fer entre tots és que realment sigui una eina útil, que sigui fi de bé, que se treballi adequadament i que realment serveixi per augmentar el bon servei que s'ofereix. Per tant, insisteixo, la primera esmena va en aquest sentit, augmentar l'eficàcia d'aquesta cita prèvia. De la mateixa manera, a l'esmena 2, el que volem és també recalcar que s'ha de mantenir més que no pas establir de nou, i si es volgués, insisteixo, podríem parlar d'estil, millorar, etc., el sistema de triatge. També fent l'apunt, i ja me va quedant poc temps, que és cert això que ha dit vostè, que molts delictes necessiten una constatació immediata, però a vegades també, i dins d'aquest marc del sistema de triatge i comptant amb la professionalitat dels cossos de seguretat, a vegades també vol un punt de pausa, segons quins moments, quan s'arriba a comissaria. I això no necessàriament hi ha una fórmula blanc o negre, i aquí s'ha de confiar moltíssim en la professionalitat. I en aquest sentit, les altres dues esmenes van en aquestes direccions. Les direccions que els comentava, de fer un bon ús de la cita prèvia i fonamentalment també de no anar en blancs o negres i confiar en la professionalitat dels nostres cossos de seguretat. Moltes gràcies. Ara, també per presentar les esmenes i posicionar-se, té la paraula el diputat Castillo en representació del grup parlamentari d'Esquerra.